Aquest dissabte, com tots ja saben, tornaran a arribar un any més els Reis d'Orient a la nostra comarca per tal doncs, de parlar amb els nens i de portar-los, si és que s'han portat bé, aquells regals que han demanat, per assegurar-se doncs, que a la nostra ciutat aquesta arribada sigui el màxim de còmoda i càlida possible i que tot funcioni a la perfecció. Hi ha un grup de persones que, en col·laboració amb l'Ajuntament de Banyoles, treballen perquè doncs, aquesta cavalcada sigui el màxim d'exitosa possible. Una d'aquestes persones que està dins l'organització és en Jordi Carretero, que avui ens visita l'entrevista de l'informatiu, i amb ell parlarem una mica de la cavalcada d'aquest any, de com es presenta i de si hem d'esperar alguna novetat o no. Jordi, gràcies, benvingut. Hola, bones. Bé, primer de tot, qui més qui menys ha viscut i ha vist la cavalcada de Banyoles. A vegades, però, no sé si ens acabem de fer una idea de la magnitud que suposa una cavalcada d'aquestes característiques i com que a vegades els números amb això ens ajuden bastant, explica'ns una mica quanta gent pot arribar a mobilitzar la cavalcada de Reis de Banyoles. Doncs mira, la cavalcada de Reis de Banyoles mobilitza 350-360 persones. Sí, Déu-n'hi-do. I amb quanta antelació se sol començar a preparar? Perquè suposo que hi ha feina, preparar una cavalcada. Això quan acaba l'estiu ja es comença a treballar en aquest sentit. Sí, sí, sí. Molt bé. Aquest any, fa dos anys que hi va haver, podríem dir, la novetat grossa, que va ser doncs, tornar a recuperar, a fer que els Reis arribessin a la nostra ciutat a través de l'Estany, com s'havia fet dècades enrere. Aquest any tenim alguna novetat de les que es puguin explicar, perquè ja sabem que la cavalcada sempre porta alguna sorpresa. Doncs bé, en Mec ens ha comentat doncs, que als Reis els hi ha agradat aquests dos anys arribar per l'Estany i tornaran a arribar doncs, per l'Estany també aquest any els Reis de Banyoles. Tindrem llum, tindrem so en l'Estany, una arribada doncs, ben lluïda i després la típica doncs, rua pels carrers de Banyoles fins a arribar a l'Ajuntament, on en Musi ens té preparada una sorpresa. Una sorpresa que no podem desvetllar, perquè ja no seria sorpresa. Evidentment. Molt bé, doncs tothom que aguanti fins al final de la cavalcada, que segur que valdrà la pena. El primer any que es va recuperar doncs, aquesta arribada a l'Estany es va fer al costat de la pesquera número 10, de l'oficina de turisme. Aquest any es fa a la zona de sortida de rem i de la travessia. Sí. Just, es fa amb el sentit que tenim molt més angle, allà al vell més angle pot recollir més quantitat de gent i fa de que sigui molt més agradable doncs, l'arribada, la visibilitat que hi ha a l'arribada doncs, de la cavalcada, del primer moment, aquest moment més frenètic, doncs, l'arribada, el primer contacte amb els Reis. Clar, a l'oficina de turisme teníem totes aquelles fileres de plataners que també a vegades visualment podia ser una dificultat. Ens centrem molt en la cavalcada, però sí que és veritat, pels nens que ens estiguin veient i aquells potser doncs, una mica més mandrosos o que no hagin tingut l'ocasió encara de visitar l'ambaixada i de portar les cartes, que demà, previ a aquesta cavalcada, tornarà a haver-hi l'ambaixada oberta amb el patge, els seus ajudants i encara doncs, es podran aportar la carta. Sí, sí. Va estar obert el dia 22, va estar obert el dia 29, i demà, dia 5, doncs, també estarà obert doncs, la seu, on hi trobareu doncs, la PAM, la JUM, Musi i en MEC, i els seus auxiliars, doncs, que estaran tot el dematí allà doncs, esperant els nens i nens que vinguin a veure'ls i preparar ja la cavalcada per la tarda. El de l'ambaixada és un espai que agrada molt a la mainada, almenys dic per experiència pròpia pel meu fill, que està encantadíssim. Com ha funcionat aquest any l'ambaixada, almenys els dos dies que han estat oberts? La veritat és que tant el dia 22 com el 29 hi ha hagut una afluència massiva doncs, de pares, mares, nens, avis, tiets, tietes. La veritat és que bé, de moment aquests dos dies ha estat molt bé i esperem que demà doncs, també sigui el mateix. Molt bé, això serà al matí. A la tarda, aquesta cavalcada que ja començàvem a desgranar una mica al principi de l'entrevista. Ara entrem una mica més en detalls. Parlem d'horaris, perquè la gent doncs, es planifiqui una mica. A quina hora arriben els Reis i una mica quin ha de ser el recorregut? Els Reis arribaran doncs, entre 6 i quarts de 7, més o menys aquesta franja. Venen de lluny,
Llavors, aquesta mitjoreta li han de donar... Depèn de si troben trànsit. Just. Llavors, doncs, serà això, al voltant de les 6, quarts de 7. Tindrem una xocolatada allà preparada perquè sembla que aquest any doncs, farà fred, llavors aprofitarem doncs, allà per poder gaudir una mica aquesta fred amb una mica de xocolata ben calenta, ben calenta. I llavors a partir d'aquí arrenca en el que és la sortida de rem allà al camp de futbol i tot seguit farem front a estany fins a arribar al carrer de la Barca, al carrer d'en Xabanet, llavors tirarem per la plaça de Rodes, donarem la volta a les Rodes, embocarem cap als Torers, baixarem a plaça a través dels Torers, l'antiga parada de taxis, i donarem una volta a la plaça Major fins a arribar doncs, a embocar al carrer Indústria per agafar i fer una solemne pujada amb els patges i els reis d'Orient. Dius doncs, que això és un recorregut que a peu podríem estar 5 minuts, i voltarà una hora i mitja, una hora i tres quarts. Això vol dir que hi ha molt de temps, no cal que hi hagi estrès, hi ha molt de temps per veure els Reis, i hi ha molt de, en el recorregut hi ha molts espais per poder agafar i anar-nos al proper carrer per tornar-los a veure. O sigui, el recorregut, de la manera que està fet, es pot veure 3-4 vegades la cavalgata, passar tota la cavalgata sencera. Molt bé, doncs que la gent s'ho agafi amb tranquil·litat. Per acabar, vosaltres deveu tenir doncs, fil directe amb els Reis, els nens a hores d'ara deuen estar ja bastant neguitosos. En tot cas, us han dit alguna cosa d'aquests dies que deuen haver pogut observar a través del patge, deuen haver pogut observar més directament els nens del Pla de l'Estany? Els nens del Pla de l'Estany s'han portat bé? Doncs mira, mitjançant en MEC ens ha comentat que estan molt contents, que la veritat és que estan joiosos del jovent, de la mainada de la ciutat i comarca, perquè bueno, del que ells han estat veient durant aquests dies, doncs jo penso que es convertirà en una bona portada de presents, perquè sembla que des de l'Orient s'ha vist amb bona vista tot el comportament i tota la manera de fer dels nens d'aquí a comarca. Molt bé, Jordi, doncs gràcies per venir, per posar-nos una mica de llum a aquesta cavalcada del 2019. En tot cas, dèiem, una mica potser més de fred que altres anys, però el que importa i és doncs, que no hi haurà en principi pluja, que doncs, això garanteix una bona cavalcada, doncs és un bon senyal, que vagi molt bé la cavalcada. Moltes gràcies. Molt bé, doncs ja ho saben, la cavalcada a partir de les 6 aproximadament de la tarda, l'arribada dels Reis a la zona de l'Estany, just al costat de l'estadi Miquel Coromina, i els nens que ens estiguin veient, que disfrutin d'aquesta cavalcada, ja ho saben, dissabte a dormir aviat, que com que s'han portat bé segur que els Reis tindran feina a portar-los molts regals. Seguim endavant amb l'informatiu.